La següent connexió la farem ara des de la casa de subhastes La Suite, que han organitzat una avui mateix amb obres de Picasso, de Barceló, de Dalí, també amb escultures, pintures i mobiliari del segle XV i joies de plata del XVIII. En total, 148 lots fets a partir d'una acurada selecció per als seus clients. Però bé, abans que ells les adquireixin, les podem gaudir, Laura, en directe aquí al Connexió. Mireu, aquí en tenim una d'elles, és una obra de Salvador Dalí, que us pot semblar quatre traços de formes geomètriques, però és un cavall i està dedicada a una tal Sara que no sabem ben bé qui era, Beatriz. Hola, bona tarda. Exacte. No sabem qui era, però devia ser algú especial, perquè realment, per ser un dibuix fet en un llibre que no deixa de ser una dedicatòria, realment el Dalí va fer un dibuix que podia ser una petita entitat de dibuix sense, sense, una dedicatòria d'un llibre, per com està treballat, per la importància que li ha donat, realment és un dibuix molt, molt elaborat. O sigui, aquesta Sara no sabem qui és, però realment devia ser alguna persona especial per a ell. És un cavall amb un llancer, com podeu veure, i la llança acaba a la paraula per la Sara, és a dir, molt, molt com ell era, no? Sí, molt creatiu. Sí, molt creatiu, molt surrealista, molt, molt especial, i el que deies tu, perfecte, que són realment quatre traços, però que, quina, quina facilitat per poder crear una cosa tan, tan maca, tan elaborada, amb quatre, amb quatre ratlles. Estem veient la signatura que ocupa tota l'altra pàgina d'un llibre que és força gran. Sí, és preciosa. Les afirma també és de l'IFE, i a vegades firmes molt petitones com aquesta, però aquesta realment, quan són grans, és, artísticament és tan bonic tenir un llibre amb una decatòria tan gran que, que ja és ben bé una obra d'art per si sola. Escolta, veiem més obres d'aquesta subhasta que tenen un valor espectacular. Estem veient ara un Picasso. Sí, és una tet de font, una, un cap de fauna que ho feia molt i és molt divertit perquè està fet a, a rotulador de color, a llapis de color i també maco perquè ho va firmar dues vegades. La primera firma així molt gruixuda, molt, té molta entitat i la filla, que és la Maya Picasso, ens ho va certificar i és un, la veritat és interessant. D'aquest tenim també moltes, moltes persones al telèfon i interessades, igualment que parlaria esperem que faci un bon resultat. Aquests dos llibres pertanyen a la part moderna d'aquesta subhasta sí, d'aquest segle XX, però també hi ha una part antiga força important. Estem veient ara unes joies. Sí. Explica'ns què són aquestes joies. Són joies de, de l'alta època? Sí, són joies d'alta època. Són del segle XVII, del segle XVIII, les més, les més modernes són ja de finals del XVIII i són precioses. Són, es diuen veneres, i són les veneres és aquesta per, com una creu, pot ser amb collar com aquesta que veus amb perles o sense collar que és l'altra petitona i és un tipus de joia, aquí a Catalunya no és tan, potser, tan coneguda perquè és una joia que més bé es, es va estendre per lo que és Castilla a, a pues, Salamanca, a Valladolid i sobretot es, va, es utilitzava molt a lo que és Semana Santa, que és molt adinerada perquè és l'època de Semana Santa. Nosaltres el que estem volent és treure de context una mica el, a aquesta joia perquè per, com joia ara pot ser supermodern però posat en un altre... oblidar una mica el que és el tema Semana Santa i poder-ho posar doncs, una nit superguapa, preciosa, amb un vestit negre i només una creu d'aquestes amb mals o amb brillants. Escolta, i per acabar de moment aquest recull d'obres, també veient uns àngels que tenen una mida molt, molt considerable. Eh? Sí, tamany natural. De fet, en total fan 3,5 metres i són una parella d'àngels de, del segle XVI, de finals del XVI, italians o espanyols, encara no... no, és que en aquella època era l'hora molt semblant, probablement són italians, i estan purs amb la seva pedestal, tots d'època perfecta, i el que és més rar és que s'han mantingut fins ara junts a passar de tots els segles que han passat. Escolta, quin tipus de client ve a aquesta subhasta? Pues un, el tipus de client és doncs, mitjana potser des dels 40-50 anys, eh, executiu, gent que té un nivell, també per segons quines peces és important, i de llocs de liberals, també molt. Tenim molta gent estrangera també que físicament no ve, però que participa per telèfon o deixant ofertes abans. I després també estem intentant que hi hagi cada vegada més, però poquet a poquet també, de gent jove que també veu que subhastes, a part d'aquestes peces importants i de preu, n'hi ha coses per 100 euros, per 200 euros, superabordables i per, per poder posar un toc a casa especial i, i diferent. Aquest recull d'obres tan espectaculars tenen totes el 21% de l'IVA. La crisi eh, fa molt mal a aquest tipus de subhastes? No, perquè nosaltres tenim l'avantatge que la nostra IVA només és sobre la nostra comissió. O sigui, no sobre el total. El total de la peça no està repercutit d'IVA. El que compra ja a subhasta paga una comissió de la sala i l'IVA només és d'aquesta peça. I realment el que compra aquest tipus de peça és més les ganes de tenir-la i el que hi ha que, que la crisi. En aquest moment, la veritat que no. I d'altra banda, els preus ara són molt abordables. O sigui que, gràcies a Déu, de moment no. Moltes gràcies, Beatriz. Doncs ja ho sabeu, aquí a la Casa de Subhastes, la suïta d'Ors Quarts de vuit.